les dunes, la navegació, l'esforç, el patiment, la llegenda, els paisatges, l'atles, els campaments, el desert. Sis intensos dies de ciclisme per proclamar finishers aquells que aconsegueixen completar els gairebé 600 quilòmetres de recorregut. Els titans arribaven a Bumalné d'Hades amb el propòsit de completar aquest desafiament. L'Skoda Titan Desert Morocco 2024 ja estava en marxa. Un espectacular desnivell marcaria la primera etapa. Bueno, en la primera etapa de montaña a veces parece más fácil porque tiene subidas y luego tiene bajadas que en donde puedes descansar porque no tiene que pelear. Pero a mí me cuesta encontrar un buen ritmo cuando hay muchas subidas y bajadas. Pues a mí me viene mejor el desierto. Un recorregut en bucle de 103 quilòmetres i prop de 2.500 metres de desnivell acumulat per les muntanyes de l'Atlas iniciava l'Skoda Titan Desert Morocco 2024. El gran grup de 450 titans abandonava en Bumalné d'Hades per viure una aventura de 6 etapes que els posaria a prova en cada quilòmetre. La primera etapa va ser duríssima, transcorrent per terrenys de muntanya amb passos estrets que requereixen de molta força les cames, donant lloc tant a la improvisació com a l'estratègia. Ningú es mou millor als sectors tàctics que el corredor de KH7, Josep Batalú, 4 vegades guanyador de l'Skoda Titan Desert Morocco. Un tall a la meitat de la cursa va deixar el grup de cap de cursa molt reduït. Especialment per darrere es van quedar diversos favorits, entre ells Conny Loser, Fran Herrero, Luis León Sánchez, entre d'altres. Només Sergio Mantecón va aconseguir mantenir el ritme de Batalú. L'arribada a Bumalné d'Hades va ser l'esprint, sent finalment Josep Batalú qui va aconseguir el triomf, el lideratge, deixant clar que també té forces en els dies de muntanya. La teoria sempre dice que el desierto pone cada uno en su lugar y sigo pensando lo mismo. La gran favorita de la general femenina, Tessa Cortecas, no va deixar marge als seus rivals. Triple victòria per a la neerlandesa, etapa, general i Skoda Challenge. Pilar Fernández va ser segona. The first part of the stage was quite hard and super happy to take the first victory. Hi everybody, I'm Michael from Czech Republic. I'm living in Brno, which is the second biggest city in Czech Republic. When I was young, I was very fat. I had 155 kilograms. And my doctor told me, make something with myself. If you don't, probably you died very young. So I bought a bicycle and start lose my weight with bicycle. And when I graduated in university, I fall in love with bicycle probably. I found it like a type of traffic. So I used to bike like bikepacking, and I used to travel on bicycle. So I went to Austria, just countries around Czech Republic. It was my first year, and last year I went from Czech Republic to Bali, so to Indonesia. It was 4 months just on bicycle, and it was absolutely amazing and beautiful. So it's my first time here in Morocco, in Skoda Titan Desert. My friends from Skoda Czech Republic called me last year
if I want to make something crazy and something beautiful. I told her, Leni, why not? What is it? And she explained me this race. And before 1 minute, I told her, okay, I want to go there. After I saw some pictures and some videos on YouTube, and I thought, it's not easy, it's gonna be a little bit hard for me. So, it's my first time and I enjoy it. If you believe, you can make everything what you want. And with bicycle it's better, of course. No, I'm just joking. But if you want to make something, make it. Because your life is very short and nobody knows where is the end. So make it this time, now. And this is amazing in this world. We can make everything what you want. La segona etapa de l'Skoda Titan Desert Morocco 2024 presentava de nou un verdader desafiament de muntanya. Amb un traçat de 106 km i més de 1.700 metres de desnivell acumulat. Tessa Cortecas i Josep Batalú defensaven el mallot de líder en les categories d'èlit, però haurien de lluitar amb un gran grup ple d'aspirants a arrebatar-los l'etapa i possiblement també el primer lloc de la general. Els titans abandonaven Boumalné d'Ades endinsant-se en un suau ascens durant els primers quilòmetres. Sergio Mantecol, Luis León Sánchez, Coni Loser, Fran Herrero, entre d'altres, anaven alternant com a caps de cursa mentre l'ascens encara posava a prova les seves respectives estratègies. El ja advertit terreny trencacames es veia interromput per vertiginoses baixades emmarcades en un paisatge espectacular. Arriba a meta en un memorable sprint, on Luis Le va aconseguir coronar-se com a guanyador de l'etapa i pujar fins al més alt de la general. Todo nos gusta ganar. Sinceramente, a mí tampoco me cambia mucho, pero yo lo he hecho por los compañeros, por lo bien que se han portado, porque ellos son profesionales en su trabajo y quiero darle la gracia desde aquí. La classificació femenina Tessa Cortecas tenia decidit tornar a demostrar la seva superioritat. Es va mostrar sòlida de principi a fi, sense donar opcions a les seves perseguidores. A poc va anar entrant en calor i les seves cames, sens dubte, no van mostrar cap fatiga. La neerlandesa liderava amb avantatge de més de 30 minuts respecte a Pilar Fernández, i això que l'Skoda Titan Desert Morocco encara no havia arribat a les etapes en les quals Cortecas és presumptament més fort. Y 20 de la mañana, y aquí parte del equipo deportivo ya estamos en plena acción desayunando. Buenos días a todos. 6:04 de la mañana. ¿Los camiones? Todos los CPs en fila. Nos dirigimos a nuestro punto. Estamos por el CP4 por detrás de los camiones. Por aquí se van los CPs. Y. Manu por EH3. Y me salí de concreto. Ok, perfecto. Buena cobertura también de satélite y H3. Estamos en posición y ya listos para recibir corredores. Elena, ha habido una caída, dicen que varios corredores, y los está atendiendo. Avisos cuando lleves a esa posición, ¿de acuerdo? Avanzamos rápido, ha habido una caída y llevamos a la ambulancia. La Titan es vida y el resto una pausa. Y el éxito de este año
en parte es culpa de todos vosotros. Bueno, aquí para ganar esto hace falta tener mucha fuerza, ¿no? Y estar muy entrenado para rodar, porque son etapas largas, calor, muchas condiciones. Luego pues tienes que saber mecánica, porque yo he pinchado, hay gente que se le rompe la cadena, tienes que saber buscarte la vida con tus materiales, tienes que saber navegar, alimentarte bien, hidratarte, no descuidarte, hay tácticas, porque hay equipos que hacen tácticas, o sea, son muchas cosas las que tienes que hilar fino aquí para poder ganar una prueba de estas. I va arribar el dia de la tercera etapa de l'Skoda Titan Desert Morocco 2024, el dia de la primera part de l'etapa marató. Els titans portaven a sobre tot el que necessitaven pels pròxims dies. Luis León Sánchez i Tessa Cortecas buscarien defensar el lideratge en les seves respectives categories, però 95 km de desert podien fer variar la classificació general. A les 8 del matí, l'escamot abandonava el campament per enfrontar-se a l'etapa rodadora i per primera vegada en aquesta edició marcada per les altes temperatures, en què el cap de cursa variaria gairebé a cada quilòmetre. Miguel Indurain, emparat per l'equip Cosner Saltoc i Home, va decidir encapçalar la grupeta i marcar el ritme dels primers quilòmetres de l'etapa. A poc el cap de cursa se separaria en petits grups. Luis León Sánchez, Conny Loser i un decidit Sergio Mantecón intercanviaven la primera posició i atacarien junts per separar-se de la resta. Després d'un dur tram de pistes ràpides van entrar meta en un espectacular sprint. Va ser necessària la foto finish per saber que Mantecón havia guanyat Loser per proclamar-se vencedor de l'etapa i arreplegar així el lideratge a la classificació general a Luis. Ahí de rodar con Indurain tirando al frente del pelotón y bueno, ya a mitad de etapa, en cuanto hemos tocado un poquito así de tierra, ya han empezado las hostilidades. Porque pegaba aire de cara y nadie quiere tirar, no le quiere pegar nadie. En cuanto ha girado el aire ya me ha dejado. A la categoria femenina Tessa Cortecas continuava amb molta força, com des de l'inici, però Pilar Fernández aquesta vegada li posaria les coses més difícils i va acompanyar durant gairebé tota l'etapa. Va ser un dia molt ràpid, també per a la classificació femenina. Les dues punteres van acompanyar el grup d'èlit masculí fins a mitjans d'etapa. Tessa Cortecas tornava a entrar meta en primera posició, aquest cop només 7 segons per davant de la corredora de l'equip de CACS. Venimos con nuestro equipo, el Aural Team, que desde el año 2005 está trabajando para concienciar a la población sobre un problema que en el mundo de la audición nos impacta, y es que solo 3 de cada 10 personas que tienen pérdida auditiva acceden a una solución a través del uso de audífonos, por miedos, por reticencias, por estigmas, etc. Entonces queremos que atletas que manifiestan su capacidad de superación sirvan de ejemplos y de inspiración para todas estas personas para que se atrevan a dar un paso a mejorar su calidad de vida. Pero aquí nos encontramos en la Titan, en Marruecos, con un entorno que nos llama a hacer una cosa que va en otra dirección, pero también muy relacionada con nuestro mundo, y es que aquí hay muchas personas que quisieran tener una corrección auditiva, pero no pueden acceder por falta de recursos. Y por eso hemos venido con nuestra unidad móvil a colaborar con la Titan y en colaboración también con KH7, donde pues en esta unidad móvil tenemos casi los mismos recursos que tenemos en un centro auditivo en España, donde tenemos 2 audioprotesistas senior haciendo adaptaciones audioprotésicas, entregando audífonos a las personas que lo necesitan y siempre con el consejo y el asesoramiento previo y la valoración previa de un médico otorrinolaringológico. Así que esta unidad móvil pues, nos permite estar cada día atendiendo unas 50 personas y entregando unos 20 audífonos diarios durante 6 días seguidos, lo cual bueno, entendemos que es de un gran impacto aquí en la sociedad, y así lo recibimos porque las muestras de cariño y de gratitud que estamos recibiendo son impresionantes, nos motivan muchísimo.
l'etapa marató a l'escó de Titan Desert Morocco és sempre molt dur. Els titans dormen en una jaima comuna i no compten amb assistència externa. Recuperar-se per a una segona etapa tan exigent i que pot decidir gran part de la classificació general és sempre un desafiament. Els líders ho tenien clar. Atacar és la millor manera de no perdre llocs a la general. 119 quilòmetres de desert, altes temperatures, roca, sorra i pistes ràpides esperaven els titans a la segona part de la temuda etapa marató. El pilot va sortir agrupat, fins que un trio format per Sylvain Chavanel, Guillermo Stan i un decidit Pau Marza va atacar buscant-se fem l'etapa. Mentre el gran grup integrat pel mallot vermell, Sergio Mantecón, Conny Loser, Luis León Sánchez i Fran Herrero, entre d'altres, prenien diferents decisions en la navegació. Després del tercer punt de control, en el quilòmetre 84, el gran grup perseguidor va arribar als escarpats, fins que Luis León va decidir que volia guanyar l'etapa i va obrir una distància que ja seria inabastable. A només 25 quilòmetres, Luis León va entrar a meta en solitari, traient 7 minuts als seus perseguidors. Fran Herrero va ser segon, amb un Sergio Mantecón que cedia el mallot vermell al corredor de l'equip, Cosner Saltoquijo. Intentamos hacerlo bien, todavía tenemos la fuerza para hacerlo y al final, pues bueno, estamos delante, representamos a un equipo y ojalá mañana salga todo bien. A la categoria femenina, Pilar Fernández va començar l'etapa marcant de prop a Tessa Cortecas. Totes dues ciclistes van compartir grup fins al quilòmetre 45, quan Tessa va obrir distàncies i la de l'equip KH7 ja no va poder atrapar-la. Tessa es va mantenir el pilot marcant un ritme vertiginós i va arribar a meta visiblement emocionada. Els titans van donar-ho tot a l'espera de dues etapes on les dunes decidiran els guanyadors de la prova. Soy Ramona Gabriel, vengo de Pons, tengo 39 años y esta es mi novena participación en la Titan Desert. En estas 9 Titans, ¿no?, he visto la evolución de la Titan Desert, ¿no?, tanto a nivel de participantes, de que cada vez hay más chicas y de las comodidades que también podemos tener a diferencia de la primera edición, ¿no?, como es la cobertura, el móvil. En las primeras ediciones pues estábamos aquí aislados, ¿no?, que tiene su parte positiva también, ¿no?, de tener esta desconexión y de estar hablando con los compañeros de jaima, en el comedor, y esto la verdad que es muy bonito. A nivel deportivo he sufrido mucho en la Titan, las he luchado mucho, desde la primera Titan, porque no estaba acostumbrada tampoco a hacer una semana entera, 6 días de mountain bike, y se me fue muy duro, pensaba esto es durísimo. En 2016 y 2018, al estar disputando las Titans, la del 2016 tenía mucho margen de tiempo sobre las segundas clasificadas, pero me llegó como toda la presión encima de mí, ¿no?, de la Ramona está ganando la Titan, y fue muy heavy, ¿no? Y la del 2018, porque con Ana Ramírez estuvo muy disputada. Desde la primera etapa le saqué 4 minutos y esto lo tuve que mantener todos los días y me lo hizo sufrir mogollón hasta el último día de la llegada de Madrid, y entonces la recuerdo muy luchada aquella tita. Bueno, ya no me esperaba llegar a Titan Legend Platinum, ¿no? La verdad que sí que Titan Legend Diamond lo veo muy, muy lejos, ¿no?, ahora, pero también en 2014, cuando en aquellas etapas pues, se coronaban Titan Legends, ya decías, buah, esta gente llevan 3.500 kilómetros en el desierto, o llevan 5.000, yo nunca llegaré a esto, y ahora he llegado a los 5.000, nunca se sabe, pero creo que también es difícil. La cinquena etapa de l'escó de Titan Desert Morocco és un clàssic. Un bucle al voltant de les màgiques dunes d'Erxeví amb un tram de navegació que els titans tenen marcat molt abans de començar la cursa. La verdad es que mi criterio a la hora de navegar es un poco pues, ver el track, ver las curvas y donde están los puntos de control y luego ver el terreno. Es un poco intuición y ensayo-error. Sabemos
que el corredor más fuerte del equipo es Luis León. Sí que su primera Titan debe ser en Marruecos, pero es un corredor que tiene más patas. Yo intentaré anticiparme un poco para ver si Luis León después viene por detrás y que Conny esté también con él. Intentamos siempre una estrategia de equipo. Una cosa es lo que se piensa, después es la realidad de la carrera, pero bueno, estamos todos muy unidos. Aquesta etapa començava mitja hora abans, i és que més de 400 titans esperaven puntuals a la línia de sortida, preparats per afrontar aquest nou repte. El gran grup va arribar al Mar de Dunes força junt, però ràpidament els ciclistes van prendre rumbs diferents intentant sortir de la dificultat de pedalar en aquesta superfície mentre gaudien del màgic paisatge de sempre. El primer en fer-se visible per les dunes va ser Fran Herrero, destacat sobre la resta. Avançava de pressa i tenia com a objectiu fer-se amb l'etapa. Sergio Matecón, Pau Marçà, Sylvain Chavanel els seguien uns minuts més enrere. Luis León Sánchez va pagar la seva inexperiència i a la sortida de les dunes els separaven més de 12 minuts de cap de cursa. Fran Herrero es mantenia amb força i en arribar al punt de control 3, en el quilòmetre 37, se li va notificar que en saltar-se un control de pas previ rebria una penalització de 5 hores. Herrero va rebre la notícia devastat. Mantecón es convertia llavors en el primer a l'etapa, però aviat es va formar un pilot que va decidir navegar grupal. Luis León Sánchez no volia perdre el lideratge de la general i va apretar les dents fins a assolir el grup punter. Conny Loser i Pau Marçà acompanyaven a Mantecón, juntament amb un Jorge Lamiel que rodava a una marxa més. Mentre s'apropaven a meta, el grup es va anar separant i el mateix Lamiel, corredor de l'equip Cannondale, va zarabar i va creuar primer, seguit per Loser, Mantecón i un Ricardo Ciarni, que va destacar com el gran navegador. He trabajado fuerte para que llegara este momento y mira, al fin, ha llegado. Luis León va entrar un minut després de Sergio Mantecón, el seu immediat perseguidor, conservant així el lideratge general. Mentrestant, Tessa Cortecas va creuar triomfant les dunes, va sortir en primera posició i així es va mantenir durant la resta de l'etapa. Va navegar sòlida i ben acompanyada, mentre Pilar Fernández mantenia també una clara segona posició. L'etapa final de l'escó de Titan Desert Morocco és sempre molt especial. 67 quilòmetres separaven els titans del seu gran somni, proclamar-se finishers de la cursa de mountain bike més dura del món. Luis León Sánchez i Tessa Cortecas intentarien defensar la seva condició de líders per proclamar-se guanyadors en les seves respectives categories. Més de 400 titans sortien d'Erchevi a les 8 del matí. Última etapa, el somni estava més a prop. L'escamot va rodar molt agrupat durant els primers quilòmetres, però a poc les grupetes es van anar separant. L'etapa era curta, qualsevol error podia marcar les diferències. Però tant Luis León Sánchez com Tessa Cortecas es van mantenir ferms sense donar opció als més propers perseguidors. Noel Martín, Infante i Jorge Lamiel van prendre la del davant i van entrar en el mateix segon signant una arribada memorable. Pocs minuts després arribaven junts Luis León Sánchez, acompanyat del seu principal rival i gran amic Sergio Mantecón. Como experiencia de 10, ¿no? Ver sitio que ya te digo que es difícil pasar habitualmente y todo solo te lo da esta gran carrera, ¿no? Tessa Cortecas entrava triomfal mostrant-se molt emocionada per aconseguir la segona Skoda Titan Desert consecutiva. I'm speechless. I'm super happy with this victory. 6 out of 6. Couldn't wish for more. Amb l'arribada dels titans i titanes, les emocions i celebracions conclou una nova i apassionant edició de l'Skoda Titan Desert Morocco 2024.
esta 19 edición de la Skoda Titan Desert en Marruecos, que hoy finaliza, ha supuesto una reconfirmación a todo lo que ya sabíamos, que es una de las pruebas más bonitas del mundo. Corredores de 26 países han participado en la carrera. Es una prueba en la que el último está tan contento más como el que ha ganado la carrera. Han estat 6 dies d'intens mountain bike, sempre impregnats de l'esperit tità que fa que aquesta cursa sigui única al món. Plens de satisfacció i amb nous reptes al davant, acomiadem aquesta inoblidable edició de l'Skoda Titan Desert Morocco 2024.